Quan hi ha un episodi de pluges, aquesta pluja, al caure en una superfície d'una conca, es concentra en l'eix fluvial i provoca un augment gradual dels cabals que circulen per aquest riu. En un riu poden existir presses o poden no existir presses. En cas que no existeixin presses, el riu sempre tindrà un règim natural, des del naixement fins a la desembocadura. En cas que existeixi una pressa, aquesta conca s'anomena una conca regulada, és un riu regulat, i aquesta pressa marcarà una diferència en el règim de cabals entre aigua amunt i aigua avall de la seva ubicació. Un episodi de pluges acostuma a implicar un augment de cabals de circulació que, en el cas de conques regulades, quan arriben a un embassament, la pressa és l'encarregada de donar sortida, de gestionar, de laminar, que és com s'anomena en termes pressístics, de laminar aquesta vinguda. La laminació implica que el règim de cabals que arriba, si bé té una tendència, com es pot veure perfectament amb conques no regulades, una tendència ascendent de cabals ascendents fins a un màxim per després de créixer, tot això que arriba amb un embassament, la pressa li dona sortida laminant aquesta vinguda de forma que sempre porta un benefici aigua avall, perquè del cabal màxim que es produiria en règim natural en cas de no existir la pressa, aquest cabal màxim, la pressa el redueix, l'envia cap al desembassa cap aigua avall amb un valor menor i a més retardat en el temps, la qual cosa aporta beneficis molt clars en les tasques de prevenció de riscos per inundació. Una vinguda és, al seu temps, una situació de risc de cara a la pressa, donat que és un dels fenòmens que la pressa ha de resistir en condicions òptimes i, per tant, forma part del seu disseny. De forma ordinària, cada dia, els tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua analitzen el que són els pronòstics de pluja, analitzen l'estat dels rius, dels cabals que circulen amb una conca regulada tant aigua amunt com aigua avall, analitzen l'estat de reserves dels embassaments i analitzen l'estat del que s'anomenen resguards, que és l'espai que queda lliure en un embassament per veure la seva compatibilitat en relació a un eventual episodi de pluges. Quan es confirma que pot haver un episodi de pluges, la font d'informació principal, a banda de ser els organismes autonòmics, com pot ser el Servei Meteorològic, els tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua analitzen altres fonts com organismes públics i models meteorològics, tant globals com models més de precisió. En base al que seria la consistència de tots aquests models, perquè d'alguna forma es pugui entreveure i confirmar un pronòstic de pluges, s'analitza aquesta confirmació en relació a l'estat tant dels rius com de l'embassament que pugui quedar afectat. La problemàtica o el repte que es té en quant a climatologia és que les prediccions de pluja presenten certes incerteses i, a més, hi ha un factor que implica que després d'una pluja, aquesta pluja, que més o menys la podem tenir enquadrada on es produirà, quan i quina quantitat, s'ha de transformar en què suposarà a nivell de cabals circulants per l'eix del riu. Cabals circulants, avinguda que arribarà a un embassament i que haurà de gestionar. L'Agència Catalana de l'Aigua treballa amb eines que permeten traduir el que suposarà una pluja determinada amb el que s'anomena escorrentia al riu, amb el que s'anomena cabals al riu, per analitzar tot el volum que és possible que arribi com a conseqüència d'un episodi de pluges a un embassament i, per tant, en funció de l'estat de reserves i l'estat disponible per gestionar aquesta avinguda, si és necessari realitzar o no maniobres preventives amb un desembassament 2-3 dies previs a l'episodi de pluges.
preparació per gestionar un episodi de pluges, les avingudes que poden generar episodis de pluges, aquesta estratègia després segueix el que és el seguiment en continu, en temps real, del que és ja la successió d'aquesta avinguda. És possible que d'una predicció que pugui incorporar determinades incerteses, després l'episodi es confirmi amb una magnitud similar a allò que havien previst els models, sigui superior o sigui inferior, o fins i tot que es traslladi d'una conca on estava previst a una conca propera. Les conques internes de Catalunya presenten una característica en què la climatologia és molt variable i a més són conques molt agressives, molt ràpides i relativament ràpidament variables. El seguiment en temps real d'una avinguda implica que puguem conèixer, que puguem seguir on time el que són els cabals a mesura que van arribant a l'embassament i els cabals que estan circulant a la conca aigua avall d'aquest embassament. Els cabals que arriben a l'embassament és molt important conèixer-los i per això l'Agència Catalana de l'Aigua disposa una xarxa de control automàtica a unes estacions d'aforament als rius. És molt important conèixer-la per anar veient i analitzant en quin moment arribaran els cabals més importants, els volums més importants a l'embassament, doncs això condiciona el que és el tipus de gestió que s'haurà de fer. Els cabals que circulen aigua avall d'un embassament és molt important conèixer-los també a mesura que s'estan produint, donat que una maniobra en un embassament sempre s'intenta compatibilitzar amb el que és el règim de cabals que estan succeint aigua avall, que recordem és un règim natural i per tant un règim en el qual no es pot intercedir com si es fa amb una presa. Durant la gestió d'una avinguda s'han de prendre decisions respecte a quins cabals i quan desembassar des d'una presa. Aquestes decisions es prenen amb la millor informació disponible en aquest moment. Per fer un símil, seria com un partit de futbol en què pots preparar una estratègia prèvia i és durant el partit en què prens decisions sobre la marxa en funció de com estan esdevenint els fets. Llavors, l'avinguda, com hem dit, pot ser superior, similar o inferior al previst, i en base a aquesta informació de la realitat, com va esdevenint, i de la realitat que està succeint a la conca aigua avall, es pren la decisió de quin cabal desembassar i quan, i aquesta magnitud es té en compte a l'hora de prendre una decisió el que és la seguretat de la presa i el que és el benefici en la reducció dels riscos per inundació aigua avall. Perquè recordem, sí o sí, sempre una presa implicarà un cabal inferior al que el règim natural aportaria i, a més, retardat en el temps. Són dos factors que participen molt directament en el benefici amb una menor afectació en quant a riscos per inundació. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.